Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 22 de juliol, Santa Maria Magdalena. Text de l'Evangeli. El diumenge, Maria Magdalena se'n va anar al sepulcre de bon matí, quan encara era fosc, i veia que la pedra havia estat treta de l'entrada del sepulcre. Llavors, se'n va corrents a trobar Simó Pere i l'altre deixeble, aquell que Jesús estimava, i els diu: "S'han endut el Senyor fora del sepulcre i no sabem on l'han posat." Maria es va quedar plorant a fora, a la vora del sepulcre. Mentre plorava, s'ajupí per mirar dins el sepulcre i veia dos àngels vestits de blanc, asseguts al lloc on havia estat posat el cos de Jesús, l'un al cap i l'altre als peus. Ells li diuen: "Dona, per què plores?" Ella els respon: "S'han endut el meu Senyor i no sé on l'han posat." Així que acabà de dir aquestes paraules, es girà enrere i veia Jesús allà dret, però no s'adonava que fos ell. Jesús li diu: "Dona, per què plores? Qui busques?" Ella, pensant-se que era l'hortelà, li respon: "Si te l'has emportat tu, digues-me on l'has posat i jo mateixa me l'enduré." Li diu Jesús: "Maria." Ella es girà i li diu en la llengua dels hebreus: "Rabuni", que vol dir mestre. Jesús li diu: "Deixa'm anar, que encara no he pujat al Pare. Ves a trobar els meus germans i digues-los: pujo al meu Pare, que és el vostre Pare, al meu Déu, que és el vostre Déu." Maria Magdalena anà a trobar els deixebles i els anunciava: "He vist el Senyor." També els va contar el que ell li havia dit. Comentari: mossèn Antoni Carol Justenc, Sant Cugat, Barcelona. Maria Magdalena anà a trobar els deixebles i els anunciava: "He vist el Senyor." Avui celebrem amb goig Santa Maria Magdalena, amb goig i profit per a la nostra fe, perquè el seu camí podria molt bé ser el nostre. La Magdalena venia de lluny i arribà molt lluny. En efecte, a la matinada de la resurrecció, Maria cercà Jesús, trobà Jesús ressuscitat i arribà al Pare de Jesús, el Pare nostre. Aquella matinada, Jesucrist li descobria allò més gran de la nostra fe, que ella també era filla de Déu. En l'itinerari de Maria de Magdala, descobrim alguns aspectes importants de la fe. En primer lloc, admirem la seva valentia. La fe, tot i ser un do de Déu, requereix coratge de part del creient. És natural en nosaltres tendir allò visible, allò que es pot prendre amb la mà. Donat que Déu és essencialment invisible, la fe sempre té quelcom de ruptura arriscada i de salt, perquè implica la gosadia de veure-la autènticament real en allò que no es veu. Maria, veient el Crist ressuscitat, veu també el Pare, el Senyor. D'altra banda, el salt de la fe s'hi arriba a través del que la Bíblia anomena conversió o penediment. Solament qui canvia la rep. No fou aquest el primer pas de Maria? No ha de ser aquest també un pas reiterat en les nostres vides? En la conversió de la Magdalena hi hagué molt d'amor. Ella no estalvia res en perfums per al seu amor. L'amor, heus ací un altre vehicle de la fe, perquè ni escoltem, ni veiem, ni creiem a qui no estimem. En l'Evangeli de Sant Joan apareix clarament que creure és escoltar i alhora veure. En aquella matinada, Maria Magdalena arriscà pel seu amor, escoltar el seu amor. Li bastà oir Maria per a reconèixer-lo i conegué el Pare. En la matinada de Pasqua, a Maria Magdalena, que veu Jesús, se li demana que el contempli en el seu camí vers el Pare, fins a arribar a la plena confessió: "He vist el Senyor."